Hola, què tal estan? Benvinguts a una nova edició de l'entrevista al grup Ràdio Gandia. En una setmana on anem a centrar la nostra mirada informativa en un tema que està de plena actualitat, com és la CV60 o l'autovia del Morquí. Per les raons que els hem contat en els últims dies, discrepàncies en el trajecte i també en el traçat i en el projecte al seu pas per la comarca de la Safor. Avui volem fer memòria, volem fer història i per allò hem convidat a Fernando Mut. Fernando Mut és l'actual jefe de supervisió i eficiència de projectes de l'Ajuntament de Gandia, però quan es va iniciar tot este projecte, quan es va fraguar a finals del segle XX, ell era el diputat responsable de carreteres de la Diputació Provincial de València. Fernando, molt bona vesprada, gràcies per estar amb nosaltres. Bona vesprada, m'alegre molt d'estar així. Anava a dir-li, quasi de broma, que feia temps que no mos veien les cares, però massa. Continuem sense veure-mos-les. Però els ullets, per lo menos, no? Que no està mal. Bé, Fernando, com es va iniciar este projecte? Bueno, a veure, Gandia, tinc que fer una miqueta d'història, remuntar la història, i a més tinc que comentar que no vaig a parlar tècnicament del nom de les carreteres, sinó parlaré d'elles tal com les coneguem la gent del carrer. Quan tenen la CV, pues parlarem de del Morquí, del Morquí. Bueno, Gandia havia sigut tota la vida un centre comercial per la seva posició en el territori, que tota la gent de la costa s'enllaçaven en la gent que venia de l'interior, de Xàtiva, de la Vall d'Albaida, etc. Venien i tot confluïa en Gandia. Gandia era un centre bollant en el que el comerç, on tenim ahir, tenim una trajectòria comercial absolutament extraordinària. Teníem un port que acabava de fer-se anys abans, teníem l'accés del ferrocarril i, bueno, pues tot confluïa en ser una zona especialment ben situada. Què va passar? Que en el temps la xarxa viària de la Comunitat Valenciana, bueno, no me puc oblidar de l'autopista del Mediterrani, que tanta polèmica va portar en el seu dia, però que és el que va permetre, acabat el mascarat, la continuïtat de tot l'eix coster i va permetre les platges que van ser Gandia, Miramar, Us, Piles, Oliva, va ser un moment absolutament creatiu i de riquea, anem a dir, cada un pot entendre-ho de la seva manera. Però en un moment determinat es planteja el túnel de l'Olleria. El túnel de l'Olleria és el punt d'articulació de tot el territori valencià, és a dir, la gent que anava a Can Albacete o a Font de la Figuera i tal, té ja la capacitat, a través de Xenuc, d'entrar a un eix nou que crea la conselleria, que passa pues, per Cocentaina, per Alcoi, i va a Alacant. Entonces, és un punt en què ahir s'ajunta tot. Què passa en Gandia? Que ens quedem fora de lloc. És a dir, ni l'autovia del Morquí no comunica en Xenuc, per tant, ja no tenim aquest punt d'encontre, ja no som aquest punt d'encontre necessari per a poder vindre a comprar i a disfrutar de la ciutat. I, clar, junt a això, també n'hi ha una sèrie de dificultats en l'autopista de connexions de com s'entra i com s'anix. Tenim una eixida o una entrada, perdó, en Xeresa i una eixida en Oliva. Però, clar, tot el flux de circulació entre Gandia i Oliva, el que diu... Per no parlar del pagament del peatge. El peatge i tal, doncs ens crea una situació realment inferior, d'inferioritat. Per això jo sempre dic que la comarca de la Safor ha estat maltratada per la xarxa viària. I és ahí on es produeix un problema enorme que ens fa, en aquest moment, jo tinc l'orgull de ser el responsable de carreteres de la Diputació i lidere, en uns tècnics absolutament excepcionals com els que havien, el punt de confluència entre el que són totes les administracions, l'administració de l'Estat, l'administració de la Generalitat i l'administració de la Diputació. I tot conflueix en un nou pla de carreteres en el qual es traten de solventar aquestes deficiències estructurals que té la ciutat de Gandia, però molt especialment tota la Safor, que s'entén com un conjunt. La Safor és com un sistema venós de capilaritat, de xicotetes carreteres que van lligant uns pobles en els altres. N'hi ha línies fonamentals, com és la línia de la costa, o la línia que va des de Gandia fins a Villalonga,
Però tots els pobles estan lligats uns als altres i no té una jerarquia clara de es produeixen atascos importants, embussos importants, es produeixen desarticulacions que van afectant a un món que ja no és l'anterior. Ja no tenim una taronja que està posant en funcionament tot el territori, els bancals estan tots ocupats, es produeix riquea i ja la construcció ha petat la bombolla esclàfic. Què passa? Pues que damunt en unes males unes comunicacions deficients mos quedem en un punt, anem a dir, d'inferioritat respecte a lo que seria altres territoris. I vaig afegir-li una cosa més. A finals del segle passat, molts al final del segle passat, ja estava parlant-se també de la deficiència que teníem, ja no de l'estructura de la carretera, sinó també del tren. Del ferrocarril. Ferrocarril. Clar. Encara estàvem pitjor. Sí, sí. Teníem l'autopista, sí. No teníem una carretera que connectara les comarques centrals com era este cas. Sí, sí. Aquestes deficiències es van plantejar en aquest moment. Ja tenim que pensar en que ja Gandia s'havia fet la seva pròpia ronda, perquè quan arriba al Real no té la capacitat de continuar perquè tot el polígon industrial del Real col·lapsa la part del Cor de Jesús i tota aquesta zona. I Gandia el que fa? Es fa la variant en el seu territori i baixa les Palmeres, per entendre-nos, sí. No? I baixa les Palmeres. Quan lo normal haver assegut continuar-la recte per Rafelcofer, lligar-se a Oliva i tal. Què és el que vam fer en aquell moment els tècnics que estaven estudiant la xarxa viària? No es pensava encara que la AP7, l'autopista, s'alliberara i per tant tenien que crear una via lligada a ella per a no consumir més territori, perquè ja Oliva havia tingut greus dificultats que si anava per el nord o anava per el sud. La decisió que es va prendre en aquell moment és que la variant d'Oliva anara pegar a l'autopista i no consumien massa territori, algo sí que es consumia. Clar, la lliberació de l'autopista ara ha creat unes noves circumstàncies i jo crec que és un moment d'aprofitar-les. Bé, hem parlat de les deficiències, ho ha dit vostè, el maltractament que té la comarca. En aquell moment el projecte de l'autovia del Morquí, sí. Era un projecte prou consensuat entre les forces polítiques d'aquell moment. Sí, era consensuat. La gent sabia que aquesta comunicació de Gandia en l'interior era vital per a l'economia de la Safor, però vital. Lo que passa és que va ser una autovia feta sense principi i sense final, que dic jo. Sense principi perquè arribaves al nuc de Palma, no? I ahí la veritat és que hi ha que saber llatí per eixir d'ahí. No saps si vas per un costat per Beniflà, si vas per l'altre, en fi, o vas per el Real. En qualsevol cas, en quant deixes, passes per carreteres que estan molt colmatades, amb la qual perd eficiència, per dir-ho d'alguna manera. I després no lligar en la olleria i acabar en terrateig. Al final, uno pensava, dic, home, una miqueta de burla ha segut, no? És a dir, era una bona idea, però al final mos l'han deixat a mitges. Les obres van començar, però es van paralitzar. Això va ser un hàndicap importantíssim. Va ser importantíssim. Jo recordo parlar en José Ramón García Antón, que aleshores era el conseller, un home, a més, d'un coneixement realment extraordinari de lo que era el territori i el gran articulador, jo diria, que és de tot el territori valencià, i li ho vaig comentar, com era la meva obligació, jo soc de Gandia, i escolta, i dic, mira, per què no arribes fins allí? I l'home no va acabar de respondre, ja ho farem, quan acabem això ja ho fem i tal, però després al final sempre es va quedar per fer. Jo tinc que dir que en aquest moment hi havia dos personatges. Oliva sempre ha sigut una ciutat d'enginyers, és a dir, jo sempre la considero com a tal, ha tingut unes èlits realment fantàstiques, si parlem de Gabriel Siscar, de Mayans i tal, però bueno, ha tingut una sèrie d'enginyers importants. En aquell moment hi havia dos personatges importants, que eren Andrés Fuster i Arturo Llorca, que eren dos enginyers d'Oliva, que van ajudar molt a aquesta nova visió, per dir d'alguna forma, de la xarxa viària de la comarca. Perquè sabem que una xarxa viària potent i ben estructurada és una riquea per a les poblacions, perquè permeten el trasllat de les persones, de les mercancies, i si està connectada en els eixos grans, que és l'eix mediterrani, la part de l'interior, la carretera de l'interior, doncs encara ens donen moltes més possibilitats. I ahí és on jo voldria fer la reflexió d'avui. És a dir, què passa? Per què aquesta crítica? Benvinguda sea d'entrada
el que comencem a pensar una miqueta, tornem a pensar en la comarca. La comarca ha patit molt en estos anys, perquè han hagut unes desafeccions terrorífiques d'uns pobles, els altres, uns que eixien, altres que volien, que entraven i demés. Això ha sigut, per a mi ha sigut una gran desgràcia, perquè la Safor sempre ha constituït una unitat. Una unitat perfectament clara. Quan parlava del tipus de carreteres, volia dir, pues, els pobles, el que estava en Beniarjó era íntim amic des del Rafael Cofer i tal, i quan venia uno, pues, saben, tot el món estava lligat en una unitat comarcal. I comencen a produir-se desavenències. Ara, què estan fent-se o què està proposant-se? 4 quilòmetres. 4 quilòmetres és algo ridícul quan tu no pensa en la infraestructura de València, en les infraestructures o en la gran carretera que es va fer d'Alcoi, Cosentaina i demés, tota l'autovia eixa i tal. Estem parlant de 4 quilòmetres. 4 quilòmetres que què fan? Connectar la Safor en les comarques centrals. És a dir, que ahí, per eixa línia, és per on passarà el corredor mediterrani, per posar un exemple. Què fa també? Eliminar gran part del trànsit que existeix, concentrar-lo en unes vies en capacitat per a connectar i evitar aquests atascos que es produeixen encara en Bellreguard, que pareix mentira que per Bellreguard tinga que passar el nivell de tràfic. Olivas ha salvat, sí. Nuc sur, nuc nord. Ja, encantats i desvanits de que això es produïsca, però Bellreguard no. Bellreguard està ahí. Però és que la carretera que va per Beniarjó i tal, Gandia Villalonga, està prou col·lapsada. Bueno, si unim lo de Beniflà, és a dir, l'encontre de l'autovia con l'autopista, ja han lligat, han tornat a que la Safor siga un punt d'encontre entre dos eixos, l'eix que va de l'interior i l'eix que va de la costa. Entén vostè els arguments dels pobles, de les plataformes, de les associacions que estan en contra del projecte i sa destrucció de l'horta de la comarca? Es demana que s'habiliten vies ja construïdes? Bueno, les vies construïdes està clar que estan col·lapsades perquè en el temps han anat posant-se edificis a un costat i l'altre. Ahí tenim el cas del Real. La implantació industrial del Real va trencar tot el que era una xarxa viària que era evident i que estava funcionant. En els pobles està passant una miqueta el mateix. El que estem comentant és que sí que tenim que ser molt cuidadosos en la forma d'implantar les infraestructures, però molt cuidadosos. Fa falta, pues, que tindrà el seu carril bici, que les connexions estiguin com han d'estar, que n'hi hagi una millora ambiental de les carreteres, però no podem oblidar-nos de que és una oportunitat enorme per a la nostra comarca. Si parlem d'una xarxa de rec, que és meravellosa i demés, bueno, pues haurà que restaurar-la i recomposar-la, però és que el temps no mos dona respiro. Han vist ara en la pandèmia com s'ha produït un canvi social que encara està per voreu. Ara és el moment dels emprendedors. La comarca de la Safor sempre ha sigut una comarca emprendedora. La gent ha sigut molt valenta. Imagina't la taronja, quan cau la taronja, com fan tota la indústria tarongera. És a dir, sempre ha sigut una gent molt valenta. Jo crec que té que aprofitar una oportunitat com aquesta que es planteja en un paradigma nou, i és el respecte per el medi ambient. Les infraestructures són necessàries, desestructuren moltes voltes el que són una comarca, però creen noves oportunitats i noves estructures. Tinc que pensar en positiu, perquè per a mi, per posar un exemple, de tots aquests pobles, d'alguna forma, del centre de la comarca, podran anar directament a l'hospital. És a dir, una facilitat més. El que s'alleugere tant el trànsit de lo que és la carretera, crec que és un altre tema positiu que repercutix medioambientalment. Després tenim el que és el nou accés al port, que ha sigut una altra intervenció que ha sigut essencial en el que seria la transformació de la xarxa viària. Jo sempre he estat en contra d'aquesta unió de Gandia en el port. El nou traçat este que s'ha fet. Per què? Pues perquè per a mi trencava el territori d'una forma absolutament innecessària. Eixa zona d'allí ha sigut la zona arqueològica per excel·lència. Allí estan les villes romanes, ha sigut el puesto de la romanització de lo que és la nostra. Aleshores, lo que és ese element
talla com un gabinet el que seria aquest territori, quan a lo millor estaven les folles, per exemple, on es feien 20, o es programaven 20.000 habitatges, i no costava res haver utilitzat aquest tema per a fer el que es volia, que és que els camions no passaren pel centre del Grau. Vull dir que hi havia opcions. Sí. I això hi ha que pensar-lo, és a dir, quan crees una infraestructura hi ha que pensar en les altres opcions, però en aquest cas jo trobo que és l'opció més favorable dins de lo que va supondre. I respecta, com vostè demana, que, el respecte per el medi ambient, per el paisatge... Jo sí, per supost. Per suport. Ja, en el món ja avui en dia estan fent-se les grans vies que són paisatgístiques. Vull dir que, hombre, com no situar-nos ahí? Com no fer unes vies que siguin absolutament agradables, que la gent puga passejar per el costat i que al mateix temps ens facin comunicar-nos béns i persones en el que és el reste del món, en el reste del territori valencià? Jo crec que és 4 quilòmetres d'oportunitat que la Safor no deu perdre. Ara bé, discutim el com, de quina manera, i si ho fem cuidem determinades qüestions i tal, que ahí ve la sensibilitat del projectista. No cal pensar com l'enginyer tradicional que diu la línia més recta entre... La recta és la línia més corta entre els dos punts. A lo millor no, a lo millor té que ser un poquet curva perquè hi ha que salvar determinat element o que hi ha que crear una visió paisatgística. Bueno, aquestes coses és el que es tracta de discutir. Però el concepte jo crec que és importantíssim. El que passa és que això igual pot allargar les actuacions, no? Clar, clar, és que el que està plantejant és una idea, un concepte, que és unir o articular la comarca de la Safor en la xarxa general de la Comunitat Valenciana. I acabar en una part d'aixes deficiències, perquè tenim tres deficiències importants. Per exemple, el nuc de Sant Joan és un nuc impresentable perquè afecta al paisatge, afecta al territori, afecta a la marxal. És a dir, i després tu entres i no saps fer on eixir. De moment no podem volar a la muntanya, no? Algú s'ha perdut per allí i encara està per trobar-lo. Bueno, aquesta solució de l'accés a Gandia és importantíssima, però la trobo jo importantíssima. I bueno, hi ha tres, la carretera, per exemple, de la platja, de les platges, doncs aquesta carretera, la veritat és que requereix una actualització. És que és pràcticament la mateixa que quan nosaltres érem menuts. Claro, i aquestes coses vertebren la comarca. No hi ha que pensar que la trenquen, sinó que la vertebren. Ens fa unir-nos a uns en els altres i ens fa tindre més capacitats per exportar el que nosaltres fem. I ara ve el sistema empresarial. Ell és el que ha de tindre en el cap les oportunitats i les opcions. Ja hi ha alguna empresa que ha comprat o que ha entrat en Bellreguard amb molta potència, molt ben situada. Imagina't tu situar proper del port, de l'accés al port, situar allà en la Unió, en l'autovia, a més, és un lloc realment extraordinari per a crear riquea. Una altra cosa és que siga la riquea que a uno li agradaria o no, però ahí està. I la gent viu del treball que fa. I viu de les empreses, i viu de les oportunitats que li plantegen. Pues ja veuen vostès, està segut un poc la visió, la imatge, la foto de l'inici, les intencions, per a que després diguin que l'arquitectura i l'urbanisme no té res que veure en la filosofia, en la sociologia d'una comarca com és, en este cas, la Safor. Sí, és que és la vida. Uno pensa en Gandia i diu, pues poques ciutats n'hi ha que tinguin la qualitat urbana que té Gandia. Poques comarques tenen aquesta estructura social tan potent com té la Safor. Doncs veurem, Fernando, quin recorregut té este projecte. I vull aprofitar també els últims minuts de l'entrevista, ja aprofitant la seva presència com a cap de supervisió d'eficiència de projectes de l'Ajuntament de Gandia, com està el calendari de projectes urbanístics que tenim més aviat, de que s'inicien, de que estiguin en marxa. Estic parlant de Sancho Llop, de l'edificant, estic parlant d'un bon grapat de projectes. Sí,
La veritat és que en este moment és una situació absolutament excepcional en el que és inversió en la comarca. Uno pensa que, per exemple, la Generalitat ha invertit en Gandia pues, més de 50 milions d'euros. Estem parlant de lo que seria els nous juzgats de Santana, que es vol que situen en un barri perifèric per a revitalitzar-ho. Estem parlant de lo que seria l'hospital o l'antic hospital Sant Francesc de Borja, que ara és un complex de salut extraordinari en 3.000 metres, per posar dos exemples, però estem parlant de moltes més coses. Estem parlant d'un pont de la carretera d'Alacant que va ampliar-se per a poder anar a l'hospital en les degudes condicions. Estem parlant de l'edificant, s'estan renovant la major part dels col·legis i ahí està invertint-se una quantitat de diners realment extraordinària en l'educació. I moltes més coses, vamos, és que és una cosa increïble. Parlem també a lo millor pues, del centre, millora, sí, la millora del centre històric també, de tractament del centre històric en les zones que queden, o la millora avui mateixa ja s'ha arribat el que és l'informe de l'Acadèmia de Sant Carlos de València per a declarar bé d'interès cultural l'Església del Grau. És a dir, ja tenim tots els informes i ja serà, tenim un nou monument en la nostra ciutat i haurà que habilitar i arreglar el que seria el seu entorn, que és una operació fantàstica, recrear el centre. Parlem també després de la platja, la Nazaret Oliva, que jo me'n recordo la quantitat de líos que van tindre en el seu dia, perquè els enginyers el plantejant com a carretera, jo sempre parlava del bulevard, dic, és que això té que ser un bulevard. Bueno, avui dia ja tenim un bulevard, és a dir, ja té una mediana central i ja està fent-se. Equipaments especials, està acabant-se de construir. Vull dir que és una voràgina, és un moment realment extraordinari en el que la gent tindrà que tindre una miqueta de paciència perquè va patir les obres i demés. Però, bueno, el vot que té que pegar la Safor, el vot que té que pegar Gandia, jo crec que bé mereix la pena patir una miqueta perquè les reformes són estructurals i ens porten a un altre nou, un bon nou, sense comptar el que serien els temes mediambientals que en Gandia ben avançat que estan. Molt bé, Fernando, ha estat un plaer, com sempre, tindre-lo així a Ràdio Gandia Ser, a Telesafor, sobretot en un cas com este, per fer memòria, per indicar a la ciutadania que quan parlem de CV60 estem parlant de l'autovia del Morquí. Vostè parlava de la pata de la Safor de l'autovia del Morquí, clar, quan era clar, el diputat de Carreteres, i qui millor que vostè que per a contar una història que es va iniciar quan vostè era el diputat de Carreteres. Moltíssimes gràcies, Fernando. Molt gràcies a vosaltres, per a mi és un plaer sempre estar en esta casa. I a vostès els esperem ja la pròxima setmana en una nova entrevista, així al grup Ràdio Gandia.